50 anys de matrimoni amb alegries i dificultats. En torn de la Diada de Família coneixem una parella que ens donen un testimoni de fidelitat. Sons de Barri és un projecte de música comunitària a la barriada de Sant Gotleu. Convençuts que la música és un element cohesionador, professors de Sant Josep Obrer duen endavant aquest somni de millora de la convivència en el barri. Fa 75 anys, en una casa de Cala Figueres, posava en marxa el primer cursillo de cristiandat de la història. Una bona data per recordar la seva aportació a l'espiritualitat de Mallorca i de tot el món. I finalment coneixem les escoles vinculades a les franciscanes Fies de la Misericòrdia. Això és tot per avui. Comença Mosaic. Benvinguts. Antoni i na Pepa són una parella de Porreres, que prest celebrarà el 50 aniversari del seu casament. Ella, de la península, arribà a Mallorca acompanyant el seu germà, que feia el servei militar. Yo le conocí porque él trabajaba en Iberia. Estábamos muy juntos porque nosotros estábamos en unos barracones. Preparamos el whisky y todo esto para el avión, que se lo llevasen, porque entonces se vendía dentro del avión. Yo fui a feines a aeroport, a Iberia, y ella estaba en espantes. I mos conegueren com a vinats i varen fer aquesta relació i mos juntàrem. I el cada vez que venia tenia que ponerse conmigo y con las compañeras y nos hacía de reír, pero montones. Y poco a poco, la verdad es que yo decía, no me gusta este chico, que me decían, pero no me gusta. Pero tenía un algo que me llamaba porque me hacía mucho de reír, luego muy bailarín. No va a donar pas cap dels dos, perquè ella estava un turno i la passaren a un altre perquè no estigués en jo. I aquí jo vaig dir, era possible aquesta bota tan guapa? I així varen començar. Però els inicis varen ser una mica complicats. Quan jo anava a la feina, ella entrava i m'ho juntàvem i a poc van anar sortint. Va costar molt, això. No le iba bien por la edad que me llevaba, porque me decían, es un pájaro viejo, tú eres una cría, yo tampoco no había salido de mi casa. I a una festa, a Saranjassa, es va encendre la xispa. Y en un baile de Saranjassa bailamos los dos juntos. Y sabía bailar también, que yo me gustaba mucho el baile. Y detrás venía un chico de Sant Jordi detrás de mí, pero él era, como era más mayor, que nosotros, yo me gana casi 7 años, pues claro, él sabía más que yo, y me indujo a él. No me volvían gaire, trobaven que era molt pagès. Pero luego el meu papá era muy, sí, era un hombre muy suave, con él me dijo, solo faltaría, tú vete. Él vino a hablar con mis padres, y mi padre le dijo, bueno, que si me quería, pues venga, pero que si no me quería, que lo dejase, pues que vendría hasta donde fuese. Pues mi padre estaba en la península. Yo no me volia quedar, que no tingués una casa. I vaig començar a luchar, fins que vaig aconseguir fer aquesta casa. Aquesta casa la vaig fer jo. I llavors mos quedàrem. He sido un hombre que lo he tenido todo. Con él. He tenido mis padres, he tenido un compañero, lo he tenido todo. Hasta por ser lo más que tuve, fue mi hijo. Yo tengo mucha fe. He tenido mucha fe, siempre en Dios, solo he pedido una unión y comprensión. No es que sea todo un valle de rosas, no. Yo son pequeñas cosas, ¿no? Pero has de olvidar, has de olvidar. Perquè no n'hi ha d'altre com ella. El seu caràcter és un poc fort, però quan ella se posa un poc valentona, jo no discuteixo. L'endemà ja està bona. I aquests 50 anys han estat meravellosos per estar junts. Això no ha d'on més. Si havia de tornar el mateix cas, no tornaria a cercar ella. Y yo le quiero mucho a mi marido, la adoro, me discuto, y claro que me discuto, él tiene un carácter y yo tengo otro.
Yo tengo un pronto muy fuerte, yo soy muy ordenada. Él es una gran persona, muy trabajador, no se preocupa si hay un duro ni no, solo vive por su hijo, mi nuera, que no es nuera, que es una hija, porque es una hija para nosotros, desde que entró aquí en esta casa la tenemos como una hija, y tres nietas que son el encanto más grande que tenemos. I ara estem més enamorats que no estàvem. Ara sempre estem junts, perquè antes en la feina sol no mor bé. De vegades ens cruzàvem per la carretera, però els dos fèiem feina a l'aeroport. 38 anys de feina a l'aeroport no bastaven. És per això que en Toni també dedicà molt de temps a conrear a fora vila. En Joan, el seu fill, ha agafat el relleu i també es dedica al camp. Feia moltes hores, no parava. I encara anava de fora a viure. Feia de tot per poder pagar les lletres. Vendíamos en Santa María, Santa Añí, un mayor, lo nuestro. Y luego ya no íbamos, pero cuando mi hijo quiso coger este mundo, empezamos a ir a Santa Añí. Santa Añí no lo hemos dejado nunca. Santa María y un mayor. Anàvem a Mercat Palma, venem en gros i anem als pobles, fent Sant Anyí, Llumajor i Campo. Diumenge participaran de la jornada de la família a Lluc. Allà coincidiran amb matrimonis que duen poc temps de casats. A ells els hi ofereixen un consell que la seva experiència els hi ha donat. Hombre, jo els diria que si hi ha qualque discussió forta, un dels dos que calli, que bon demà se supera tot, sense xerrar. Això és el que jo faria. Que piensen, y si los quiere, que perdone. Que perdone aquel momento de discusión o aquel momento de haberse salido y haber venido tarde. Tanto uno como al otro se perdone. Cinquanta anys de matrimoni, dedicats l'un a l'altre. Sons de Barri és un projecte socioeducatiu basat en la música com a element cohesionador de les diferents comunitats i per la millora de la convivència en el barri, essent els nins, joves i les seves famílies els verdaders protagonistes del projecte i de fer arribar la música i cultura a tots els racons de la seva comunitat. Aquest projecte va començar l'any 2012-2013, quan en Toni Salvà, que era el director de l'Escola de Música i director de Sant Josep Obrer, i també alumne de Pedagogia Musical d'aquí del Conservatori, se va acostar a un espai que tenim en el barri de feina conjunta, que és la Plataforma d'Entitats i Serveis i la Comissió Educativa, i ens va proposar de com fer arribar la música en el barri, i sobretot des dels centres educatius públics, i res, va contactar amb nosaltres, ens va proposar la idea d'això, de començar en la Camp Coral, que ell tenia molta experiència des de l'Escola de Música de Sant Josep Obrer, havien fet una gran trajectòria del treball de Camp Coral i volíem veure com podrien aportar i podrien millorar una mica la situació socioeducativa dels infants del barri. I nosaltres, des de la taula i comissió educativa, vàrem a poc a poc, vàrem començar a engirgolar aquesta idea que tenia ell i la vàrem anar llimant i començant per Camp Coral. I després de 5 anys hem anat incorporant nous agents del barri. L'any passat la banda de l'Almudaina, centre d'educació de Mater. El projecte va néixer al barri de Songoleu, inicialment oferint classes de cant coral als centres educatius de primària i secundària, en horari no lectiu, de forma gratuïta. Ampliar una oferta socioeducativa del barri a dins espais que normalment no hi sol haver activitats. I creant la cohesió de grup, el tema de l'orquestra ajuda molt a la concentració, bueno, treballant tota una sèrie de valors que fa que la música sigui l'eix vertebrador de tot això. Al projecte hi participen alumnes de 3er, 4er, 5er i 6er de primària, que tenen inquietuds per la música, dels centres del barri,
Gabriel Balseca, Espont, Joan Capó, Josep Sureda i Blanes i Mater Misericòrdia. Des del treball que se fa en el barri amb agents que ens donen suport, d'Ajuda en Acció, Fundació La Caixa, que s'ha incorporat a nivell de suport econòmic, ha fet possible que aquest projecte, passat només de l'horari no lectiu en el Can Coral, és instrumentació on compartim horari dins l'horari lectiu dels centres educatius, de les escoles de primària, i ampliem una mica l'oferta a una orquestra conjunta els dissabtes de matins. Per donar a conèixer el projecte, els alumnes realitzaren 3 concerts, 2 al Conservatori de Palma i un a la plaça Orson Welles de Sant Gotleu. Hem organitzat 3 concerts, 2 serien ara aquí en el Conservatori, amb tots els infants que han participat durant tot el curs en aquest projecte, i finalment podem concloure aquesta setmana amb un concert a la plaça Orson Welles, a Sant Gotleu. El que han fet és, ara han preparat el repertori per separat, ara han fet la prova de so prèviament en els concerts i ara s'han juntat tots aquí, diguéssim, tots els infants de totes les escoles que participen en aquest projecte. I res, venen amb moltíssima il·lusió, moltes ganes, molt de nervis, però és un concert que són molt emotius en el final i que s'ho passen molt bé. Jo crec que al final el més important és que hi disfrutin i s'ho passin bé. En aquells que tenen més interès o que o veuen que pot ser una oportunitat de millora de diferents nivells, personals i educatius. El que fan és proposar-los que venguin. Tots han de fer cant coral, que se fa dins l'horari no lectiu, i després, a partir de tercer i quart, s'incorpora la part d'instrumentació de corda, de violí i de violoncel, fem una hora cada 15 dies. Hi va un mestre i s'incorpora dins el que seria l'horari lectiu i l'educació formal. Des del mes d'abril de 2018 i gràcies a la col·laboració i bona predisposició dels centres educatius, s'ha inclòs a la matèria de música mitja hora d'aprenentatge de violí o violoncel. I després de 5 anys hem anat incorporant nous agents del barri, l'any passat la banda de l'Almudaina, el centre d'educació de Mater, i de cada vegada anem aglutinant més gent per fer que el barri s'eixampli una mica més del que és. I fent sempre que els participants i les escoles siguin els agents més actius. Prop de 300 alumnes participen en aquest projecte, que és possible gràcies a la col·laboració de l'Obra Social La Caixa, la Conselleria de Serveis Socials i Cooperació, la Fundació Iberostar i Ajuda en Acció. L'agost de l'any 1944 naixia a Mallorca un dels moviments catòlics que més importància ha tingut arreu del món, els Cursillos de Cristiandat, de la mà d'Eduard Bonnin, juntament amb Pep Ferragut, Jaume Riutort i don Joan Julià, organitzaren el primer cursillo a una casa de Calafiguera, a Santanyí, dirigit a 14 joves de la comarca. Que va ser que en Eduardo, quan va fer servici militar, Eduardo que era d'una família benestant, i era moltes inquietuds intel·lectuals i també religioses, però dins un món bastant tancat de la seva família, i més que res familiar i això, ell en el servici va fer el gran descobriment de veure gent que no tenia fe, ni vivien cristiana, ni tenia punyetera idea, però que tenien un grau de sinceritat i autenticitat i espontaneïtat que dins els ambients religiosos no havia conegut. La inquietud d'Eduard Bonnin el dugué a reflexionar sobre si aquesta gent, no creient, ho era perquè ignorava la doctrina o perquè li pesava la llei. Se va donar el cas que ho convidaren a l'Acció Catòlica, ell no hi volia participar perquè deia que era una gent molt avorrida, però varen fer uns cursets per anar a Santiago, que venia gent del Consell d'Acció Catòlica de Madrid, i ho convidaren i no hi va voler anar. Però en el segon hi va consentir en Pep Ferragut, que era amic seu, i era el president d'Acció Catòlica dels Joves, el va convidar i hi va anar. I allà també va trobar un ambient més de alegria, més obert, més tal, i tot això va anar ell donant aquesta inquietud de veure com podia transmetre a la gent del seu temps i de la seva edat, ell tenia 20 i tant d'anys, a veure com podia transmetre
pues, el mensatge cristià, i amb això ja fan coses d'aquests cursillos de levantada de peregrinos que eren de secció catòlica. I tot el que ell llegia va anar pensant i fent una síntesi, i l'any 44 pues, van fer aquest primer cursillo. Enguany es commemora, doncs, el 75 aniversari dels cursillos i s'estan preparant una sèrie d'actes per poder celebrar-lo. El primero de ellos es ahora en junio, el día 8 de junio, hacemos una outrella diocesana en Lluc. La outrella es un encuentro de personas, ¿eh? Y bueno, estamos allí a pasar la tarde, a oír testimonios de Cristo y de vida cristiana. Y como es el día de la vigilia de Pentecostés, pues acabaremos con una misa. El proper acte serà el 24 d'agost, amb la tradicional visita a la casa Mari Pins, de Cala Figuera, origen del Cursillos. Vamos a descubrir una placa este año que reflejará el hecho histórico del 75 aniversario del primer Cursillo y, bueno, esto es lo que vamos a hacer este año. Els Cursillos cerquen tres objectius: un encontre amb un mateix, una trobada amb Jesús i una trobada amb els germans. El Cursillo consisteix bàsicament en un retiro de tres dies a un puesto que estigui més o menys aïllat, en el sentit que hi pugui haver pues, un ambient en què no tingui interferències exteriors. Dura tres dies, comença normalment un dijous d'hora baixa i acaba el diumenge vespre, i és en pla, diríem, aïllat, retiro, i es reuneixen uns que dirigeixen els dirigents, un grupo de 4 o 5 dirigents, un capellà o dos, depèn de les possibilitats, i després participant del cursillo, que són amics, que un ha convidat, que a través de l'amistat, a través del contagi, no és un proselitisme ni un puig cursillo o tal, sinó que és simplement un que sap que li farà un bé a un amic, que el convida i li diu: mira, aquí hi ha un regal per la teva vida si tu vols participar en un cursillo, i que la gent, quan surt, diu que ha estat normalment 90%, diu que és el millor regal que han rebut en la seva vida. Aquest tipus d'encuentro, això, a dins la persona, pues, fa que descobreixi que Déu estima, que és possible estimar els altres, que és possible, en fi, tota una sèrie de possibilitats que descobreixen en el cursillo a través d'un testimoni i d'un... Nosaltres les xaves veiem rotllos, i a través dels rotllos que n'hi ha que parlen de la gràcia, que xerren, parlen de la persona, de l'acció, de la piedat, un poc de tot, d'un conjunt de coses que omplen el cursillo. Una vegada finalitzat el cursillo, les trobades continuen a través de dos camins: la unió de grup i l'outrella. La unió de grup és per caire personal, que és un grup d'amics que se reuneixen per compartir el seu cristianisme, la seva vida normal dins la vida de cada dia. Són 4, 5, 6 amics que setmanalment se reuneixen allà on ells volen, un bar allà on sigui, sense cap tipus de control ni cap tipus d'imposició, sinó lliurement trien uns amics que els fa il·lusió compartir la seva vida cristiana i personal. I això és un, que és el polo personal. Després, el polo comunitari, o polo social, millor dit, que és l'outrella, l'Udell s'outrella, que és una reunió setmanal on ens reunim lliurement, ningú, si no ve, no passa res, i si està dos anys de venir i llavors torna, tampoc passa res, si no és ben rebut, que setmanalment ens pues, reunim unes 150 o 180 persones setmanalment, que hi ha una cosa curiosa, que fa més de 50 anys que mai s'ha suspès una setmana. O sigui, sempre hi ha hagut, setmanalment, hi ha hagut aquesta reunió. Actualment, són milions les persones de tots els continents que han realitzat un cursillo. Parteix de la llibertat de la persona, no hi ha cap imposició, ni està afiliat, ni paga quota, ni té cap tipus de control, sinó que és qui vol venir bé, i és qui no vol anar, doncs no hi va. I si un està anys sense anar i llavors torna, doncs és ben rebut, com si fos el primer dia. Aquells que estigueu interessats podeu tenir més informació a través de la web mccmallorca.org. Els col·legis de Sant Francesc d'Assís, de Palma, Sa Pobla, Muro, Manacor, Son Cervera i Ciudad Real pertanyen a la congregació de les Franciscanes Fies de la Misericòrdia, que des de fa 162 anys es dediquen a la tasca educativa. Els col·legis Sant Francesc d'Assís som centres compromesos, oberts, participatius, solidaris, pròxims i familiars, fomentant la cultura ecològica i el respecte per la natura.
Dins l'etapa d'educació infantil treballam per espais d'aprenentatge, pedagogia encaminada a una nova organització d'espais i materials, per fomentar que l'aprenentatge sorgesqui espontàniament, ampliant les oportunitats d'experimentació, investigació, joc i relació dels alumnes. Educam el nostre alumnat en un context plurilingüe, el qual inclou el tractament del català, el castellà i l'anglès. Ok, what color is... Red. Oh! Red, are you sure? Is it red? Yes. Oh! Red. Els centres disposen d'un auxiliar de conversa nadiu amb experiència en el món educatiu, per tal de treballar a l'aula la competència oral ja des de l'etapa d'educació infantil, amb l'objectiu que els alumnes aprenguin l'anglès d'una manera natural, espontània i lúdica. There was a chum-chum and a broom-broom and a pow-pow and a El nostre projecte educatiu està basat en una educació integral que engloba totes les vessants de la persona, acadèmica i humana. L'educació en valors és clau i present en el nostre dia a dia i se centra a oferir una formació que desenvolupi entre els alumnes una actitud compromesa, responsable i solidària amb el món. Educar la interioritat pretén ensenyar a estar centrat, atent i present, amb la finalitat de connectar amb la consciència de ser, de reflexionar, de discernir, de triar en llibertat i d'actuar des de l'amor, el perdó i la compassió. Treballam amb metodologies actives i innovadores per potenciar les intel·ligències múltiples dels alumnes dins les etapes de primària i secundària. Treballant per projectes i aprenentatge cooperatiu on els alumnes són els verdaders protagonistes. Fomentam l'ús de les noves tecnologies dins les aules. Potenciam la vessant esportiva i musical dels nostres alumnes. La nostra proposta educativa vol oferir una educació integral en totes les dimensions de la persona, des d'una visió cristiana, però oberta al diàleg d'altres creences i opcions. Treballant per formar persones socialment actives, capaces d'implicar-se en la construcció d'un món més just i igualitari.